Tortosa tanca la liquidació dels comptes del 2019 amb un resultat positiu de 3.117.000 euros. L'alcaldessa de la ciutat, Meritxell Roig, ha anunciat que el romanent de tresoreria se situa en 6.225.000 euros després d'aconseguir un estalvi net de 3,5 milions d'euros durant l'exercici. Amb aquests recursos econòmics, Roger ha avançat que es pretenen utilitzar per ajudar les famílies, petites i mitjanes empreses, comerços, pimes i autònoms per afrontar la crisi econòmica derivada de la pandèmia del coronavirus. Per aquesta raó, la batllessa demana al govern que modifiqui la llei d'estabilitat pressupostària i la llei de racionalització i sostenibilitat de l'administració local perquè els consistoris puguin disposar d'aquests recursos econòmics. I per tant, requerim que hi hagi aquesta modificació de la llei d'estabilitat per tal de poder aplicar amb llibertat aquests romanents acumulats, aquest estalvi que hem generat als tortosins i tortosines a l'Ajuntament de Tortosa i que, per tant, ens permeti poder actuar amb allò que nosaltres creguem convenient. Tot i això, Roger ha assenyalat que encara estan estudiant quines seran les mesures d'ajuts econòmics tenint en compte les subvencions estatals i autonòmiques. Malauradament, l'alcaldessa ha anunciat que el dimarts hi va haver una detenció per un cas de violència masclista. Així mateix s'han aixecat 36 actes a Tortosa pel trencament del confinament en els dos últims dies. Per una altra banda, Roger ha fet una crida per mantenir el civisme a la ciutat, perquè ha explicat que s'han vist molts guants tirats al terra al voltant dels supermercats i centres sanitaris. Demanem a la gent que no els tire, que quan acabi de comprar els llenci, que no els deixi a la via pública, perquè realment això ens està ocasionant també un problema d'incivisme i agreuja els problemes de neteja, que no hem d'estar dedicats a això, sinó que hem d'estar dedicats a tindre la ciutat en condició. Finalment, l'alcaldessa ha lamentat la mort per coronavirus el dimarts de la presidenta d'Amics i Amigues de la UNESCO de Tortosa, Montse Esteve.